aquest projecte va començar fa 5 anys. Un bon dia jo li vaig dir, Nati, anem a començar un projecte amb tu, anem a fer judo. Em va quedar mirant com molt estranyada i va dir, bueno, si tu vols ho provem. Vam començar a treballar. La veritat és que al començament jo em vaig posar en la seva situació, és a dir, jo em lligava les cames per sentir les seves sensacions, no? Com es va jugar, com es podia bellugar. Llavors, amb la Nati és quan ja vam començar a fer treballs al terra i a poc hem anat evolucionant. I ara aquest últim any ha sigut l'any culminant, que només hem estat preparant l'examen de cinturó negre primer any. Vaig tenir un accident de cotxe amb 18 anys, o sigui, ja fa 4 o 5, uns quants més, com 24, i res, des de llavors que vaig amb cadira, bueno, sempre m'ha agradat l'esport, a joveneta feia natació, després amb cadira, bàsicament atletisme, no, però amateur, res de professional, sinó que perquè m'agrada. Bueno, encara de poder vam començar farà un parell d'anys, però no seguit, sinó com una idea de, bueno, es podria fer, però no estava encara clara la idea de fer-ho. I ja més en sèrio aquest darrer any, perquè també aquí no només és fer el kata, també has de veure com ho fas, perquè clar, que té totes les extremitats que funcionen, ja saps, pot ser més coordinat, pot tenir més habilitat, però bueno, posar la cama. Aquí també hem trobat, buscar la manera d'adaptar-ho, d'aquest moviment, com es podria fer. I això, clar, això ha ajudat molt el meu home, bueno, el Jordi principalment, que s'han cansat, no? I després el meu home, que és el que més em coneix, i el que jo podem quedar una mica parada, dir, doncs no sé, ell deia, no, no, mira, si posem la cama així i això, bueno, tot això, no? Durant aquests 5 anys hem passat per diferents etapes de fer randoris, que són lluites al terra, fins que ho farà cosa d'un any, un any i mig, ara no, tampoc et sabria dir, el Jordi va venir i va dir, escolta'm, cinturó negre. I bueno, va començar a mirar d'adaptar a l'examen de tercer dan, que és el que es fa més de terra, kata meno kata, i quan vam veure que tots els moviments del kata els podíem fer, pues, endavant, pues, el cinturó negre. M'ha sorprès, perquè sempre m'ho diuen això, no? Que la gent li sobtarà, però clar, per mi és el meu dia a dia, jo no veig que faci res de l'altre món. No sé, és des de fa 24 anys, és anar en cadira, doncs bueno, tot és adaptar-se. Llavors, quan em diuen no, que això està... Costa una mica també de pair-ho, de dir, bueno, vale, com allò de, bueno, doncs vale. Però s'agraeix, quan veus la gent... M'ha emocionat veure el Yoseki, que semblava que sí que els estava impressionant, perquè això fa por també, no? que pensin, bueno, no ho entenem gaire, no? Poder, perquè intentes que sigui el més aproximadament a kata normal, no? Diguéssim. Doncs que s'ha culminat els anys de treball que portem, des del començament farà prop de 6 anys, doncs avui és com el dia que surt tot. Però ja ha arribat i ja ha passat, tot arriba.